Los humanoids del periodista francés Soulet son aquellos hombres homos que han ido más allá de sus intereses personales, inmediatos y pequeños, y han puesto su mirada en los intereses del colectivo homosexual masculino de nuestro país y forman parte de su memoria. Son, en resumen, aquellos que han abierto camino para que todos los que han venido después puedan tener derechos y libertades. El título de la obra surge de un juego de palabras entre homo, homosexual, homa, hombre en catalán, y Humanoids, título de la serie de retratos de personalidades sociales catalanas que realizó el destacado periodista y escritor catalán Josep Pla a mediados del siglo XX. Crec que en general som un país amb molt poca memòria, molt desmemoriat i que ens acostumem molt ràpidament a viure bé, a les bones situacions. Per tant, em semblava que en aquest moment, en què hi ha hagut ja una equiparació legal, sobretot amb l'aprovació del matrimoni homosexual, vivim a més a Barcelona, la capital de Catalunya, que és una ciutat sempre molt tolerant, molt més oberta que la resta de l'Estat, i per tant hi havia el perill d'oblidar o que les noves generacions oblidessin el que és, però no memòria històrica, sinó que és la memòria més recent, estem parlant de fa 10 o 15 anys. Prólogo está firmado por el consejero Santi Vila, miembro destacado del gobierno catalán y la política del país, que es públicamente homosexual, lo que hace tan solo unos 10 años hubiera sido imposible. Un hecho que pone de manifiesto hasta qué grado se ha avanzado en visibilidad y derechos en los años abordados en Humanoids. Creo que es un libro fet des d'un moment dolç, des d'un moment positiu, que és aquest d'àmplia acceptació d'un conseller, per exemple, d'un partit no precisament progressista o no lligat amb els tradicionals partits progressistes, que són els primers que van agafar la bandera dels drets de gais, lesbianes, transsexuals i bisexuals a casa nostra, doncs que pot signar un pròleg en un llibre com Humanoids. El libro pretende, con entrevistas, estimular la memoria colectiva homosexual de los últimos 40 años en Barcelona, a partir de un género popular y accesible más allá de academicismos. Llavors em va semblar interessant i em va semblar oportú recuperar aquesta memòria col·lectiva de l'homosexualitat i no fer-ho com un llibre d'història, tampoc fer-ho com una espècie de santoral homosexual, sinó fer-ho amb un cert sentit de l'humor i sobretot a partir de 10 trajectòries vitals, 10 persones molt diferents, que sobretot el que tenen en comú és que han hagut d'afrontar uns reptes semblants, l'assumpció de la pròpia sexualitat, la sortida de l'armari, la lluita contra el franquisme, l'erupció de la sida i llavors sí, l'equiparació dels drets legals de l'homosexualitat, per tant, amb uns reptes semblants i sobretot també amb una actitud a la vida valenta. Crec que són vides molt creatives. El conseller Santi Vila, que ha fet el pròleg, diu són gent que han fet de la seva vida una autèntica obra d'art. Llavors crec que l'art de viure és una mica el que reflecteix aquest llibre. Soulet entrevista Jordi Llobet, Jaume Sant Andreu, Miquel Iceta, Jordi Petit, Armanda Fluvià, Iber Ferri, Ferran Pujol, Ventura Pons, Nazario y Juan P. Julià, personas que han destacado por su trayectoria entre los miembros del colectivo gay catalán. No és un cànon. Són aquestes 10, segurament n'hi podria haver 15 o n'hi podria haver 20. Jo crec que alguns noms són obligats, per exemple, Jordi Petit, Armanda Fluvià o Ferran Pujol, pel paper que han tingut com a activistes. Crec que fer una memòria col·lectiva de l'homosexualitat dels darrers 30 anys i no incloure-hi persones tan importants com aquestes seria un frau. Més enllà d'això, he intentat fer un llibre representatiu, un llibre que també ajudi a trencar estereotips associats a l'homosexualitat només a persones, per exemple, d'esquerres o a persones molt militants o a persones lligades a l'espectacle, a les arts, etcètera, etcètera. A Humanoids hi ha des de gent de dretes empresària fins a gent com el Nazario, que és exactament el contrari. Humanoids aborda desde la pluralidad de la historia del colectivo con temas como la dura lucha contra la represión franquista, la explosión de libertad de los primeros años de la democracia, la aparición de la pandemia del SIDA y finalmente los actuales años de ocio e igualdad jurídica después de la ampliación del derecho al matrimonio a gays y lesbianas. Todo un referente para aquellos que quieran conocer de cerca la memoria reciente de los gays en Cataluña.